Ara ja teniu un poquetet de nàquera tots dins. Ala, emporteu-vos a nàquera a casa. I res, ara, si puc, una cançó amb ànim constructiu i d'aprenentatge, perquè sapeu tots el que n'hi ha que fer i el que no quan un se va a una estació, a l'estació de Cuenca. De Cuenca, hay un tan de plates 30, hay un tan de plates 30, van les xurres a ballar. Elles suen ballant una foca, mentrestant es veuen la bota, i se'n van en les orelles roges, fetes unes boges a casa escurar. I se'n van en les orelles roges, fetes unes boges a casa escurar. Enseguida el senyoret es posa com un llopet, es posa com un llopet i li diu xurra una cesta. Hasta tenir el novenari, allí rezant el rosari, allí rezant el rosari, en lo meu novio al costat. De resulta d'eixes tonteries, al cap de 9 mesos i alguns dies, a la xurra li entra l'espici, muda d'ofici per necessitat. I a la xurra li entra l'espici, muda d'ofici per necessitat. Y era moza de servicio, luego se puso a criar.